Empordà 107 Esports amb Dani Pagès. Seguim en territori tercera divisió i ho farem ara parlant del Muntanyesa Unió Esportiva Figueres, una Unió Esportiva Figueres que visita a la Bombonera de Nou Barris amb la clara intenció de sumar 3 punts que el mantinguin una temporada més a la tercera divisió. Per aconseguir-ho només cal això, la victòria, una victòria en dues jornades que queden per acabar el campionat. Els homes de Moisés Hurtado i Albert Muñino doncs, intentaran aconseguir aquesta victòria aquest proper diumenge a partir de les 12 del migdia davant de la Muntanyesa. Això sí, intentant que la Bombonera de Nou Barris sigui per un dia la Bombonera unionista. Des de les xarxes socials s'ha fet una crida perquè l'afició viatgi. Hi ha entrada gratuïta a Nou Barris. Per tant, doncs, esperem que l'afició acompanyi en aquesta ocasió a l'equip de Moisés Hurtado i Albert Muñino. Nosaltres el que farem serà anar a escoltar el que comentava l'Albert Muñino el passat diumenge, després de la derrota davant de la Pobla de Mafumet. Entre setmana, recordem, guanyaven a Igualada 0-1 amb un gol de Víctor Valverde, fet que els fa doncs dependre, com dèiem, d'ells mateixos. Amb una victòria aconseguiran certificar la permanència una temporada més a la tercera divisió. Seguim remant fins al final. Tenim 3 partits que bueno, marcaran el nostre futur i hem d'estar a l'alçada i hem de treballar-ho i hem d'insistir i hem de, bueno, mantenir ocasions de finalitzar-les bé. És difícil, però i hem d'insistir perquè estem obligats a fer-ho. Això doncs és el que comentava l'Albert Muñino, recordem, després del partit davant la Pobla de Mafumet disputat el passat dissabte que acabava amb derrota. El dimecres van jugar els figuerencs, l'equip de Moisés Hurtado i Albert Muñino, al camp de l'Igualada, aconseguien una bona victòria per 0-1 o un gol obra de Víctor Valverde i ara, a manca de 2 jornades pel final, els jugadors de la Unió Esportiva Figueres només necessiten una victòria en 2 partits per seguir una temporada més a la tercera divisió, la que serà la propera temporada, la nova tercera Real Federació Espanyola.